Hola, em dic Carla Domínguez i us vinc a presentar el meu TDR. Hi ha milers de pel·lícules i llibres on s'assimilen els assassins en sèrie amb els psicòpates. En aquest treball s'analitza la relació entre els dos termes per donar resposta a la incògnita de si tots els psicòpates són assassins en sèrie o si tots els assassins en sèrie són psicòpates. La investigació es divideix en una part teòrica i una part pràctica. La primera està basada en recerca bibliogràfica sobre psicòpates, assassins en sèrie i la seva imputació legal. Pel que fa als psicòpates, s'exposen les seves característiques, les diferents classificacions i la seva avaluació. Dels assassins en sèrie es mostren les diferents maneres de classificar-los, les seves motivacions i les causes que predisposen a una persona a convertir-se en un assassí. Respecte a l'àmbit jurídic penal, s'explica la imputabilitat dels psicòpates i la llei del codi penal que castiga els assassins en sèrie. La part pràctica consta de quatre activitats. Una enquesta per identificar quantes persones aparentment neurotípiques presenten trets psicopàtics, una entrevista a un especialista en la que s'aborden diferents qüestions del treball, l'anàlisi de casos en els quals s'identifiquen els diferents trets psicopàtics que presenten els personatges i, per últim, un vídeo explicatiu que recull els continguts més rellevants del meu treball. Un cop finalitzat el meu treball, he pogut extreure una sèrie de conclusions. Primer de tot, no tots els psicòpates són assassins en sèrie, ja que existeixen els psicòpates subclínics. Alhora, tot i que la seva falta d'empatia i remordiments pugui afavorir que siguin els autors dels crims més cruels i freds, els psicòpates no comprenen la totalitat dels assassins en sèrie. En segon lloc, no tots els psicòpates són dolents, però difícilment existeixen psicòpates bons. A més, tampoc són víctimes, donat que tot i que ells no escullen ser psicòpates, aquest fet no els eximeix la seva culpabilitat, perquè en tot moment són conscients i saben el que fan i les conseqüències que poden haver-hi. En tercer lloc, les causes que un psicòpata es converteixi en assassí en sèrie són els factors ambientals. Indicadors d'una mala infància són factors que apareixen tant en les causes psicosocials dels psicòpates com en les causes dels assassins en sèrie, de manera que poden ser els causants que el psicòpata creï frustracions que exterioritzi matant. Per últim, després d'haver vist moltes pel·lícules que presenten a l'assassí en sèrie com un psicòpata, he descobert que es tracta més d'un estereotip cinematogràfic que d'una realitat. En molts casos s'atribueix la personalitat psicopàtica a l'autor del crim per posar èmfasi en la seva maldat i per atraure més l'atenció del públic. Però si et pares d'analitzar la seva personalitat, te n'adones que compleix molts pocs o cap dels requisits establerts per ser considerat psicòpata. Gràcies a aquest treball, ara entenc que engloba el terme psicopatia i la seva relació amb els assassins en sèrie.